Joan Pons, som un escriptor de Menorca, que he publicat quasi tots els meus llibres a Catalunya, en editorials catalanes, i darrerament he escrit El gos de Camus en una editorial menorquina. I ara em fa ganes també publicar una editorial d'Eivissa, així per fer tot el recorregut dels països catalans, perquè també he publicat a València i Hotel a Formentera és una versió contemporània del mite de Nutella, no? Vull dir, la idea aquesta de que el mal a vegades es produeix més en el cap, a la ment, que en la realitat, no? I que a través de la ment, ja sigui a través de la manipulació o a través de que ens feim pel·lícules, podem patir més que en la vida real, no? I Hotel a Formentera és un recull de relats ambientats a Menorca, a Barcelona i a Formentera. Vull dir que agafant també aquest recorregut que jo m'agrada molt de relacionar les illes també amb el continent, amb les grans ciutats. Les illes tenen molta relació, vull dir, tenen una cosa molt comuna, vull dir, en l'horitzó que mos tanqui, la mà que mos comunica, i la ciutat també és interessant perquè manté una comunicació amb el gran coneixement, amb les autopistes del coneixement. I jo crec que unir aquests dos mons és molt profitós, perquè si només ens centram en la cosa de la gran ciutat, queda buit i unit amb la natura, amb el dialecte de les illes, menorquí, dona una riquesa molt important. La Formentera compta amb un pròleg d'en Pau Faner, que personalment jo el considero un dels millors escriptors europeus actuals, i després també la coberta és obra de Toni Coll, que sempre tenim aquesta col·laboració contínua en tots els meus llibres, i és com un treball en equip també amb en Ramon Mayol, que ens han sentit molt bona connexió, perquè a vegades no hi ha aquesta connexió amb l'editor. La Formentera està publicat per edicions aïllades, ja es pot trobar a les llibreries, a Amazon, i em fa molta il·lusió que el llegiu, el compreu i que xaleu.